Avui estem amb el David Alegre, que és una de les persones que s'amaga darrere del perfil de RUM, la revista especialitzada en temes militars. David, explica-ho tu millor que jo, perquè el tema de càrrecs a nivell institucionals i acadèmics jo els porto fatal. Bueno, pues actualment acabo d'incorporar-me justament aquest mes passat a la Universitat Autònoma de Barcelona, després d'estar 4 anys ja a la Universitat de Girona, que bueno, pues han sigut anys molt intensos, i ara m'acabo d'incorporar amb un contracte Juan de la Cierva Incorporación, un contracte postdoctoral, i des de 2015 ocupo el càrrec de coeditor de la revista universitària d'Història Militar, com tu bé deies, de la qual també soc el community manager, no? Per a dir-ho en l'anglicisme, que gestiona les seves xarxes. Fonamentalment som actius a Twitter i és el perfil que gestiono jo i que ens ha donat moltes alegries a l'hora de generar una xarxa de gent molt interessant arreu del món, entre altres vosaltres també, no? I que és gràcies a això que ens coneixem, de fet. Sí, correcte. Nosaltres ens coneixem principalment a través de Twitter i, de fet, hem de reconèixer que personalment és la primera vegada que ens veiem avui. David, d'entrada, moltes gràcies per acceptar la invitació. Gràcies a vosaltres. És un plaer de veres sempre poder compartir aquests espais que proporcioneu i que genereu, que són ben interessants. Ho intentem, ja ho saps, intentar divulgar al màxim. David, la primera pregunta li fem a tothom. Quin tema de seu d'història et fa més ràbia? En aquest cas, suposo que sobre l'especialitat d'història militar. A mi hi ha diverses coses d'esta qüestió que me foten bastant ràbia. Una d'elles és que, bueno, ja en general, sobre lo que és l'ofici en general, hi ha dues qüestions que me toquen bastant la fava. Una és la problemàtica de veure'ns com enciclopèdies en potes, no? Esa concepció enciclopedista de l'historiador o la historiadora, que és absurda, no? Perquè nosaltres, òbviament, tenim uns coneixements generals i una cultura general necessària i bàsica per a poder respondre als reptes propis de l'ofici, però en realitat de la manera que se'ns hauria de considerar és com a persones que tenen un seguit d'eines un seguit d'eines per analitzar processos o problemàtiques històriques actuals o passades amb profunditat i capacitat crítica, no? Després, una altra cosa que també me toca bastant la moral des de l'àmbit, és algo que s'ha de lluitar també a les aules de les universitats, als propis graus, no? Que és la qüestió de l'objectivitat. L'objectivitat epistemològicament, des d'un punt de vista filosòfic, és absolutament impossible i no podem ser objectius. Tots tenim una perspectiva i un punt de partida des del qual analitzem les coses. Una altra cosa, òbviament, és que podem ser honestos i transparents i que la gent sàpiga com i per què pensem el que pensem i com i per què fem història, no? Bàsicament això, de la història militar te pots imaginar totes les coses que me fan ràbia, tu mateix ho has dit, no? Aquesta visió de la història militar clàssica com algo que està ple de caspa, no? I que nosaltres justament combatem, no? La història militar clàssica el que ha fet bàsicament és legitimar d'alguna manera la guerra, donar a la guerra una dimensió heroica i fins i tot una dimensió científica, com si fos el que s'anomena l'art de la guerra. La guerra no és un art, la guerra és mort, és destrucció, és misèria, ho estem veient aquests dies. I els propis militars, que són els que s'han encarregat de fer història militar històricament, s'han encarregat, per raons òbvies, d'intentar mostrar justament la guerra com una acció quirúrgica quasi perfecta, exacta, que pot aconseguir uns resultats concrets, cosa que és mentida, no? La guerra cobra vida en el moment que se posa en marxa i ho estem veient molt clarament aquests dies a Ucraïna, malauradament, i ho continuarem veient al llarg de les properes dècades, malauradament, perquè les guerres no deixaran d'estar presents en les nostres vides, no? És per això que desenvolupem la tasca que desenvolupem, que creiem que és necessària i que altres companys i companyes estan fent molt bé aquests dies també a les xarxes. Perquè es discuteix molt per les xarxes ara el tema del col·laboracionisme amb els nazis arran que s'acusa de nazisme tant a Putin com, per una banda, segons les simpaties, o els ucraïnesos, que fan ostentació pública, o alguna part del nacionalisme més radical ucraïnès fa ostentació pública d'aquest col·laboracionisme, d'aquesta simbologia nazi, però que és una cosa que el nostre col·laborador, l'Oriol, en un vídeo que ara tenim publicat, ja diu que, a veure, que el que estigui lliure de culpa, que llenci la primera pedra. I van haver col·laboracionismes a tot arreu, correcte? Efectivament. És una molt bona... Està ben llançada la idea del vostre col·laborador i és plenament
certa i legítima, no? Aquesta idea que llança ahir. És veritat que, i això ho podem veure molt bé a través de la seva intel·lectualitat més connectada als debats i als circuits culturals europeus, la intel·lectualitat ucraïnesa, molt representada o ben representada per Yuri Andrukhovich, que és l'autor ucraïnès segurament més conegut al món peninsular, no? Castellano parlant i catalano parlant, perquè té publicada la seva obra per Acantilado, per exemple, en un assaig molt bonic que va publicar juntament amb Andrei Stasiuk, que es titula Mi Europa, analitzava justament les problemàtiques identitàries en aquesta zona de la Mitteleuropa, no? En aquella zona fronterera entre Centre-Europa i Europa Oriental, per situar-se una mica dintre de la cultura occidental, dintre de l'àmbit i l'espai europeu, qui som, d'on venim, i clar, la problemàtica del col·laboracionisme està ahí, no? En països habitualment sense estat o en tradicions molt breus d'estat, països, en nacions, no? En aquest cas com la ucraïnesa, pues, bueno, és una problemàtica greu que les poques experiències que hi ha hagut a vegades estan molt relacionades també amb processos de radicalització i radicalitat política, com pugui ser el cas de Stepan Bandera, no? Que és una figura que té una importància dintre de l'imaginari col·lectiu nacional ucraïnès que està ahí i que té estàtues en espais públics molt importants d'algunes de les principals ciutats de l'Ucraïna occidental, no? Com pugui ser Lvov o Lviv, i d'altres, no? Però, vamos, no és molt diferent exactament, no? El que comentava el vostre col·lega. La mateixa problemàtica la van tindre exactament igual a Croàcia en el moment i la continuen tenint actualment, no? En el cas del Sustasha Pavelic, l'època de l'estat independent de Croàcia durant la Segona Guerra Mundial, que és un moment, és un dels pocs moments en els quals Croàcia ha disposat d'un estat des de l'edat mitjana, com aquell que diu, quasi. I clar, això òbviament és un problema a l'hora de relacionar-se amb aquest passat traumàtic, que com bé deia, també podríem trobar problemàtiques molt semblants a altres països. A Europa Occidental. David, relacionat amb el tema del llibre, com veus i tots aquests treballs que comentes que han estat traduïts al castellà, principalment, com veus el tema de la divulgació històrica a Catalunya, al País Valencià, en el marc de traduccions a la nostra llengua, especialment al valencià? És a dir, com veus la difusió històrica en el nostre país? Bueno, jo, com sempre, la veritat és que jo, a més, com a persona nouvinguda a la vostra cultura, no? En el sentit de que jo m'he apropat a la realitat catalanoparlant, valencianoparlant, a tot el que és la façana mediterrània, països catalans, des de fa 10 anys, en realitat, perquè és el temps que porto vivint a Catalunya, al Principat. I, abans que res, què puc dir, no? Manifestar la meva admiració per la capacitat de resiliència i supervivència de la cultura catalana en tota aquesta façana, i fonamentalment al País Valencià, ja que estem parlant, que encara avui en dia, a pesar de totes les dificultats, manifesta una capacitat creativa i una vitalitat que és admirable, no? Realment, amb totes les traves i obstacles que s'ha trobat al llarg dels últims governs, òbviament, del Partit Popular i moltes altres dificultats que tenen a veure amb la realitat social del País Valencià, no? I en l'àmbit més concret de la història i de l'alta divulgació i de més, conec diferents projectes. Jo crec que és un espai, particularment de la península, on hi ha una demanda de productes d'alta cultura i de continguts culturals avançats, no? Jo crec que més segurament que en altres espais peninsulars, almenys per l'experiència que tinc jo vivint en altres indrets de la península, com pugui ser en el meu país, a l'Aragó, i sense desmereixer a ningú, òbviament, no? Però sí que crec que s'està fent història molt potent actualment en català valencià, que tots sabem que és el mateix, però per respecte a tothom li direm català valencià. I s'estan fent grans treballs, no? Jo vull reivindicar, per exemple, els treballs que s'han fet actualment sobre la Horta de València, la tesi doctoral del Jorge, ara no me sortia el cognom,
com es deia, Jorge, no me surt el cognom ara, bueno, un col·lega que s'ha dedicat a analitzar la història de l'Horta de València des de la perspectiva d'història mediambiental, Jorge Monros, em sembla que es diu, sí. Després, per exemple, els treballs que estan fent sobre la batalla de València en l'època de la transició. Bueno, en fi, hi ha una historiografia molt activa que sorgeix de la Universitat de València. I després projectes de divulgació cultural, per exemple, divulgació cultural històrica, com Les Portes de Troia, que són col·legues molt vinculats a l'Autònoma de Barcelona també, que graven un podcast des de fa bastants anys ja, que jo crec que té bastant qualitat. I jo, de totes maneres, continuo pensant que hi ha nínxols per ocupar, que hi ha tota una demanda d'aquest tipus de productes i bueno, pot ser que encara hi ha espai per a més coses, tot i que l'escena de l'alta cultura i de l'alta divulgació als espais catalanoparlants crec que és força viva, amb molta oferta i molta varietat de possibilitats, no? Així que, bueno, jo sempre dic als meus estudiants, no? que tant quan estava a Girona com ara a l'Autònoma de Barcelona, els dic que ahí estan les portes obertes per a qui vulgui generar una marca de qualitat i jo crec que la gent està desitjant aquests productes. No m'agrada dir-los productes, però bueno, ja m'enteneu. El món catalanoparlant, i amb això acabo, pues, què us he de dir a vosaltres, no? Competeix amb un monstre, i quan dic un monstre no ho dic en un sentit pejoratiu, el que passa és que darrere les llengües hi ha política i polítiques d'estat, no? Però competeix amb un monstre com és el castellanoparlant, que té una potència cultural enorme pel número de parlants, bàsicament, i perquè té un estat a darrere, bueno, diferents estats, però en el cas català el que més afecta, òbviament, és l'estat espanyol, que té unes polítiques a la cerca de l'hegemonia cultural i que això afecta l'espai que pugui ocupar el català i pel fet de que tothom a Catalunya, al País Valencià o a les Illes Balears som bilingües, doncs podem consumir tant els productes d'un costat com de l'altre i bueno, pues això també limita les possibilitats que bueno, a vegades penso que també per qüestions polítiques i identitàries és una oportunitat per a que els productes en català puguin tindre un espai molt interessant i molt útil també, no? Per a combatre visions des d'ambdós costats que des de la història se pot fer una bona feina pedagògica i bueno, jo també he reivindicat aquí tot el treball que fa gent, per exemple, com l'Òscar Jané, un bon company de la Universitat Autònoma de Barcelona, en l'àmbit divulgatiu, des dels espais associatius i des dels espais d'estudis comarcals, etc., que són molt interessants, per exemple, l'Alta Ribagorça, que són ell es mou. I és molt interessant el que se pot arribar a fer, no? Perquè Òscar, per exemple, l'Òscar porta molts anys treballant amb dos costats de la frontera, tant al costat de la franja catalanoparlant d'Aragó com al costat català, l'Alta Ribagorça i la Ribagorça aragonesa, justament a través d'aquest paraigües, no? Dels centres d'estudis comarcals. Vull dir, la realitat està molt més viva arran del terreny, si penso me van venint idees i bueno, senzillament hem de ser nosaltres és que bueno, tant a la gent a la qual ens dirigim com a la gent a la qual formem li donem la idea molt clara de que existeixen espais i de que aquests espais estan vius i que podem entrar a prendre part d'aquests espais per a dinamitzar-los, per a aportar material de qualitat, consciència crítica, etc. No? Déu-n'hi-do, queda molt clar. Gràcies per la teva sinceritat, David.